Moció de suport a l'educació pública i la primera infància 0-3 anys. L'etapa de 0-3 anys constitueix un període essencial per al desenvolupament integral dels infants i representa una inversió clau per la igualtat d'oportunitats i la cohesió social. Les escoles bressol municipals, llars d'infants i altres serveis d'atenció educativa a la primera infància són una peça fonamental del sistema educatiu i social català. Alhora, una de les polítiques públiques més significatives que els ajuntaments desenvolupen al servei de la ciutadania. Actualment, més del 70% de les places del primer cicle d'educació infantil a Catalunya depenen directament de l'administració local i els municipis continuen afrontant dificultats estructurals derivades d'un marc normatiu i financer que històricament no ha estat alineat amb les necessitats actuals de la primera infància ni amb els reptes educatius ni socials del país. La recerca internacional ha demostrat de manera reiterada que invertir en la primera infància és la política pública amb major retorn econòmic i social a llarg termini. Els treballs de James Heckman, Premi Nobel d'Economia, aporten una evidència sòlida. Cada euro invertit en els primers anys de vida genera un impacte positiu sostingut al llarg del cicle vital, afavorint el desenvolupament de les competències cognitives, socioemocionals i autoregulació, reduint desigualtats futures i incrementant la productivitat i la cohesió social. En aquest context, el conjunt de la comunitat educativa reclama l'actualització del marc legal del primer cicle d'educació infantil i demana a la Generalitat de Catalunya garantir la qualitat, l'equitat i la sostenibilitat d'aquest servei educatiu essencial. Aquesta iniciativa vol obrir un debat parlamentari i social sobre el futur de l'educació infantil, situant la primera infància al centre de les polítiques públiques d'educació i equitat. És necessari afrontar aquest debat i que s'accelerin els tràmits parlamentaris perquè es faci el més aviat possible. Cal continuar treballant per unes llars d'infants públiques, de qualitat i assequibles, perquè cuidar i educar els infants és una responsabilitat col·lectiva i una prioritat de país. En aquest context, és important reconèixer i respectar plenament el dret dels i les professionals de l'educació a organitzar-se, mobilitzar-se i exercir el dret de vaga en defensa de les seves reivindicacions laborals i professionals. Aquestes mobilitzacions formen part de la normalitat democràtica i del legítim exercici dels drets col·lectius. Tanmateix, els debats estructurals vinculats al model educatiu, les condicions laborals del sector o el finançament del sistema educatiu corresponen principalment als espais de negociació sectorial, parlamentària i de govern educatiu del país. Per aquest motiu, és necessari continuar a treballar des de la cooperació entre administracions per garantir serveis educatius de qualitat, sostenibles i adaptats a les necessitats dels infants i les famílies, reforçant especialment les polítiques de primera infància, inclusió, salut comunitària i acompanyament educatiu. L'Ajuntament de Martorell vol continuar defensant una educació pública de qualitat, des del rigor institucional, el diàleg amb la comunitat educativa i el compromís amb els serveis municipals educatius, socials i comunitaris. Per tot això, i en coherència amb el compromís històric del municipalisme, amb la infància es proposa l'adopció dels següents acords. Primer, manifestar el compromís de l'Ajuntament de Martorell amb l'educació infantil 0-3 anys amb el paper essencial del municipalisme en la garantia d'una educació de qualitat, equitativa i coherent amb les necessitats dels infants i de les famílies. Segon, expressar el respecte institucional de l'Ajuntament de Martorell envers les mobilitzacions dels professionals de l'educació i garantir plenament el dret de vaga i els drets col·lectius dels treballadors i treballadores del sector educatiu. Tercer, reclamar a la Generalitat de Catalunya un finançament adequat, estable i suficient que garanteixi la sostenibilitat dels serveis educatius, especialment en l'àmbit de les llars d'infants municipals, la primera infància, l'atenció a la diversitat i les polítiques d'acompanyament educatiu. Quart, defensar amb neutralitat institucional els espais del diàleg i cooperació amb la comunitat educativa respectant els espais propis de la negociació col·lectiva, de la negociació laboral, sindical i sectorial, i recordant que els debats estructurals sobre el model educatiu i les condicions laborals corresponen als àmbits parlamentaris i de govern educatiu del país. Cinquè, traslladar aquests acords al Departament d'Educació i Formació Professional de la Generalitat de Catalunya, a la Federació de Municipis de Catalunya i a l'Associació Catalana de Municipis. Gràcies.